No un cartell, sinó tres ha dissenyat l'artista Patricia Bolinches per a la Fira d'Agost de Xàtiva 2022. Una botija al revés, repleta de sardines, gallatos i gent de festa. Baix uns colors vius que li donen una imatge ben alegre a la festa gran de la ciutat que ha tardat 2 anys en arribar. Aquesta és avui la nostra notícia destacada del dia, que en un moment ampliem, però ara, com sempre, repassem l'actualitat informativa al nostre sumari. Xàtiva presenta la imatge gràfica de la Fira d'Agost 2022, obra de l'artista local Patricia Bolinches. La Diputació de València tanca definitivament Divalterra després de completar el procés de liquidació. L'Arxiu Municipal inaugura amb una exposició els actes commemoratius del bicentenari de la creació de la província de Xàtiva. Es presenta la convocatòria de beques formatives Oliva amb el Talent 2022 per a 20 estudiants que treballaran en l'administració local durant 2 mesos. Miramar estrena piscina municipal finançada a través del Pla d'Inversions de la Diputació. Com els comentàvem a l'inici del nostre informatiu, la Fira d'Agost de Xàtiva ja té cartell més B3 dissenyats per l'artista local Patricia Bolinches, qui fou a més reina de la Fira l'any 2001. Es segueix així amb el camí encetat al 2015 d'encomanar la imatge gràfica de la festa gran de la ciutat a il·lustradors de renom. Un cartell triple amb una botija cap per avall com element central, complementada amb sardines, gallatos i gent de festa. Unes imatges ben alegres gràcies a un cromatisme molt viu. Aquesta és l'obra que ha preparat l'artista xativina Patricia Bolinches com imatge gràfica de la Fira d'Agost 2022. Tenemos el botijo como elemento de agua, como elemento de sed, como elemento de calor, como elemento de tradición girado al revés, haciéndole el guiño que tanto me gusta del cuadro de Felipe V. Y luego ese es el elemento que une a los tres, y luego tenemos las sardinas como la parte gastronómica, los gallatos como la parte tradicional, y luego la gente de fiesta pues como el elemento de la noche, de la fiesta, de los conciertos. Il·lustracions realitzades amb fons roig, groc i rosa respectivament. Y después de 2 años de celebrarla, de no poder celebrarla o celebrarla de aquella manera medio gas, el tema de los colores creía que era muy importante meter mucha caña en el contraste de los colores y generar una imagen que te transmita tener ganas de fiesta y tener ganas de feria. El cartell és l'element més representatiu de la Fira d'Agost perquè cada any queda per al record i des de principi de legislatura s'ha apostat per il·lustradors destacats. En 2015, la primera fira, hem apostat per il·lustradors, il·lustradores. Així, com sabeu, cartells de Fira de Xàtiva, el primer Ernesto García Lledó, Mariscal, Paco Roca, Malota, Rafa La Huerta, Estudio Ginseng, i ens quedava un poc una artista de la nostra ciutat, com és Patricia Bolinches, i crec que estem molt orgullosos, molt contents, i també crec que te ho dèiem, i en 2022 hem tingut la sort de poder comptar amb tu. I per a l'autora aquest és un dels cartells que més il·lusió li feia a nivell professional. Me apetecía muchísimo formar parte de la historia del cartelismo setavense. Y nada, como buena setavense también, como he dicho antes, y como buena vividora de la feria, vivida desde fuera y vivida desde dentro, quería plasmar las tradiciones, la gastronomía de la feria, la fiesta, y por eso en vez de presentar un cartel, este año presentamos 3, porque da mucho juego y la feria, resumirla en un cartel me resultó pues bastante complicado. En el libro irán las sardinas, pero que luego en la feria se verán en banderolas, en mupis, no sé si habrá algún tipo de señalización que se tenga que poner. Se jugará con los 3 porque eso genera una imagen muy dinámica
y la combinación de los colores es la idea que llevaba desde el principio, el generar esa frescura que tanto necesitamos ahora. Tornem a la fira logrant en 3 cartells i puguem fer-ho tot altra vegada, com és els amorçars, els garrots, que és tradicional de la fira, i la festa, que puguem tornar a fer les 3 coses després de la pandèmia. Patricia Bolinches es dedica al disseny gràfic i a la il·lustració. El seu treball es centra en la conceptualització, la provocació, la metàfora i, en ocasions, el romanticisme. Li agrada parar, reflexionar, explorar noves direccions en l'expressió artística, principalment en l'art urbà, la fotografia analògica experimental, el collage, el món de l'autoedició, i en premis cap destacar Premi a l'excel·lència per l'SND 2018, medalla bronze en els premis NH Lo mejor del diseño periodístico en España, Portugal i Amèrica Latina en els anys 2017 i 2018. Ha realitzat treballs per a empreses i institucions com El País, El Mundo, Vogue Espanya, La Nau o l'Institut Valencià de Cultura. Realitza il·lustracions per a llibres d'editorials com Tusquets i Seix Barral. Publicitat per a marques com Sangria l'Olea, El Ganso o Bodega Les Freses. Inclús ha realitzat videoclips per a grups com Ed Bloom i La Pegatina. Com a curiositat, Patricia Bolinches va ser casualment reina de la Fira d'Agost de Xàtiva l'any 2001. La Diputació de València ha tancat definitivament l'empresa pública d'Ivalterra després d'un llarg procés per a la seva liquidació. Els llocs de treball s'han respectat, la corporació i el Consorci de Bombers han assumit la major part de la plantilla. D'Ivalterra ja és història. L'última Junta General de l'empresa pública posa fi als seus 33 anys d'existència, 453 dies després de l'anunci del president Gaspar, que comunicava el tancament ordenat i definitiu d'una mercantil massa vegades utilitzada com a icona de la corrupció. En la Junta General de Ivalterra hemos puesto fin a una etapa de casi 33 años. Los últimos ya los conoce la sociedad valenciana, ha sido de mucho sufrimiento. Una empresa que ha derivado en muchísimo sufrimiento y una empresa en la que lamentablemente su nombre estaba asociado a la corrupción. Aquesta decisió es va prendre per a garantir la dignitat i estabilitat laboral dels seus treballadors. A la fi del 2021, fruit del diàleg entre la Diputació i les seccions sindicals de d'Ivalterra, es va posar en marxa un pla de baixes voluntàries en condicions avantatjoses, al qual es van acollir 87 persones. Aquest seria el pas immediatament anterior a la integració de les brigades forestals al Consorci de Bombers i l'assumpció de la resta de la plantilla en diferents àrees de la Diputació. Hemos puesto fin, eso sí, garantizando a los trabajadores y a las trabajadoras que evidentemente su trabajo, el trabajo que hacían, no se iba a poner en duda y no iba a ser motivo de discusión. Eso es lo que hemos hecho y hay que agradecer a toda la gente que lo ha facilitado, trabajadores, trabajadoras, sindicatos, habilitados nacionales, equipo de gobierno, todos los que han hecho posible que este proceso pionero, este proceso complicado, este proceso que podía haber encallado, haya llegado a su fin. El balanç final de liquidació ha sigut aprovat amb els vots a favor de l'equip de govern i l'abstenció de la resta de grups. Me hubiera gustado darle las gracias a toda la corporación, pero no ha sido posible. Algunos durante este tiempo se han dedicado al ruido y a aprovechar directamente todo este proceso para, en vez de buscar la solución, poner palos en las ruedas. Eso ha sido el Partido Popular, y tengo que decirlo, cuando ellos fueron parte de la gestión y podían haber sido parte de la solución. El tancament definitiu de d'Ivalterra posa fi a anys de treball de l'equip de govern, amb epíleg d'una liquidació que ha executat a fiança assessores, amb la col·laboració dels habilitats nacionals i els funcionaris de la institució, en un procés que ha durat aproximadament 15 mesos. El balanç de comptes deixa un saldo positiu de 3 milions d'euros, dels quals passa a disposar la Diputació.
El 1822, durant l'època del trienni liberal, es constituïa la província de Xàtiva, tenint com a impulsor al diputat a les Corts de Cadis, Joaquín Villanueva. Aquest bicentenari del fet històric s'explica en documents a l'Arxiu Municipal, una exposició que es pot veure fins al 3 de juliol. L'Arxiu Municipal de Xàtiva acull l'exposició amb la que s'inicien els actes commemoratius del bicentenari de la província de Xàtiva, creada el 27 de gener del 1822 durant el trienni liberal i que va començar amb una carta del diputat xativí a les Corts, Joaquín Lorenzo Villanueva. Per a nosaltres és important reivindicar un altre dels fets històrics que se commemoren en aquest any 2022, com és el bicentenari de la Constitució de la província de la nostra ciutat, de la ciutat de Xàtiva, i comencem amb una exposició de documentació relativa del moment, documentació relativa de l'època i també d'aquells personatges que van participar, principalment de Joaquín Lorenzo Villanueva, que va ser l'impulsor, junt amb les autoritats locals de l'època, de la creació de la província de la nostra ciutat. Documentació pròpia de l'arxiu evidencia alguns dels aspectes més importants d'aquella decisió que se va prendre per a que la nostra ciutat fora capital de la quarta província del territori valencià. És un esdeveniment que es situa dins d'un context històric complex, la primera meitat del segle XIX, i que d'alguna manera, durant un període que és conegut com el trienni liberal, va servir per a que Xàtiva poguera recuperar aquesta influència territorial que durant el temps de l'època foral es va perdre per culpa de la guerra de successió i dels decrets de nova planta. Amb la Constitució de Cadis es va afrontar una reforma per a canviar la divisió estatal, encara basada als antics regnes medievals cap al tram més propera del provincialisme de tipus francès, regit per diputacions provincials dependents directament de les Corts i el govern central. El diputat Villanueva va argumentar per a la creació de la província de Xàtiva, entre altres, el seu pes demogràfic, amb 164.795 habitants, el que representava l'1,41% de la població total espanyola de l'època. Però el gran referent fou la concessió de diòcesi pròpia aprovada el 1814, però portada avant al trienni. N'hi ha una secció que està dedicada a la província de Xàtiva en si i a la Diputació de Xàtiva, l'expedient de la creació, les cartes o la correspondència prèvia, els dictàmens, però després també tenim altres seccions que tracten de contextualitzar aquesta fita històrica en un context històric més ampli, que és els inicis del segle XIX, des de la Guerra del Francès, que és com el punt d'inflexió, fins al 1833. A més, també tenim una altra secció dedicada a un dels protagonistes d'aquest moment històric per a Xàtiva, que és el que aconseguí portar aquesta missiva, aquesta proposta de delimitació territorial de la província de Xàtiva, que va ser el diputat Joaquín Lorenzo Villanueva. Documents valuosos i de gran importància històrica propis de l'Arxiu xativí. És com un tresor que amaga, vull dir, és un lloc que te transporta, jo sempre dic a altres èpoques, a la història, que és el llegat cultural i més valuós que tenim, i per això també tenim tots la missió de respectar-lo i cuidar-lo i sobretot valorar-lo i posar-lo en relleu per això, perquè és la porta que ens obri, que ens dona a conèixer tota la nostra història i la nostra identitat, al cap i a la fi. L'exposició podrà visitar-se fins el 3 de juliol, de dilluns a divendres de 10 a 14 hores i dissabtes, diumenges i festius de 10 a 13 hores. Fa 3 anys, Oliva va agafar el testimoni del programa La Dipu et Beca amb el programa Oliva amb el talent, que en aquest 2022 ofereix 20 beques per a treballar a l'administració local durant 2 mesos i amb un salari brut de 500 euros mensuals. Els interessats ja poden presentar les seues sol·licituds.
L'Ajuntament d'Oliva promou un any més la concessió de 20 beques formatives per a joves estudiants dins del programa Oliva amb el talent, que té com finalitat la formació dels estudiants en l'àmbit local mitjançant l'aplicació pràctica dels coneixements adquirits al llarg de la seva formació. Este programa de beques abans l'assumia la Diputació de València, però degut a la reestructuració en el tema de finançament, ara a partir de l'any 2019 va ser l'Ajuntament d'Oliva qui va assumir el programa per a continuar en el fet que els estudiants de la nostra ciutat pogueren continuar fent les seues pràctiques formatives remunerades al nostre Ajuntament i obtindre i gaudir d'aquestes beques tan esperades. El finançament l'assumeix al 100% l'Ajuntament d'Oliva amb un cost total de 22.560 euros per donar cabuda a 20 alumnes. D'aquestes 20 beques, 18 estaran dirigides un poc a estudis oficials, a graus i a formació professional, i 2 beques aniran dirigides a persones, alumnes amb diversitat funcional a través d'un conveni que fem amb ASMISAF. Aniran al Departament d'Esports, al Departament de Joventut aniran 2 beques, al Departament de Benestar Animal també aniran 2 beques, al Departament de Biblioteques, Departament de Promoció Lingüística, Departament de Benestar Social, Departament de Recursos Humans, Departament de Mercat i OMIC, Departament d'Ocupació i Empresa, Departament de Secretaria, Departament d'Igualtat i Diversitat, Departament de Modernització, Policia Local, Joventut, Parcs i Jardins i Turisme. Des del Departament d'Educació s'ha elaborat una sèrie de criteris per a la selecció dels destinataris i que es poden consultar al tauler de dictes municipal en la pàgina web de l'Ajuntament, www.oliva.es, i al butlletí oficial de la província. La convocatòria es publicava el dilluns 20 de juny i els interessats tenen 6 dies per a poder presentar les seues sol·licituds. Les sol·licituds es faran a través del registre d'entrada, que pot fer-se així, des de l'Ajuntament en registre d'entrada, no n'hi ha que demanar cita prèvia, o bé aquell que tinga certificat electrònic, des de la pàgina web de l'Ajuntament ho podrà fer. I són 6 dies naturals. La documentació és molt fàcil d'omplir i el que es demana també és molt fàcil. L'import de les beques és de 500 euros bruts mensuals que s'abonaran en períodes vençuts. 370.000 euros provinents de la Diputació de València han servit perquè els veïns de Miramar puguen comptar des del passat dissabte amb una piscina municipal. En concret, hi ha 2, una semiolímpica i altra per als xiquets. Amb una festa d'inauguració oberta a tota la ciutadania, Miramar ha estrenat la seva piscina municipal. Les obres s'han desenvolupat els últims mesos i la infraestructura esportiva ja està en ús des del passat dissabte. L'actuació ha suposat una inversió de 370.000 euros finançada per la Diputació de València. Estic molt emocionada de veure com en l'obertura d'aquesta nova instal·lació municipal es fa realitat una demanda dels milamarins i miramarines, un nou servei que estic ben segura que gaudireu d'allò més durant aquest estiu. Esta piscina, subvencionada per la Diputació de València a través del Pla d'Inversions amb 370.000 euros, està pensada no sols per a ser un lloc per a divertir-se, és també un punt de socialització del poble, un espai on compartir i disfrutar amb la família, els amics, veïns, veïnes i amb tot el món. El nou recinte ubicat al centre esportiu El Molí compta amb una piscina semiolímpica de 25 metres de longitud per 20 metres d'ample, piscina infantil, edifici amb vestuaris habilitat amb dutxes i canviadors per a persones amb mobilitat reduïda, espai per a socorristes, infermeria amb desfibrilador i 950 metres quadrats de zones verdes i parasols. Són 1.500 metres quadrats de divertició, amb 2 piscines per a que tota la gent, tinga l'edat que tinga, puga gaudir amb seguretat. Amb rampa d'entrada per a les persones majors i per a les persones amb mobilitat reduïda. Punts d'ombra i tombones.
un nou edifici, este que vegeu darrere de mi, per als vestidors, amb dutxes i un espai per a canviar-se, taquilles i bancs. Així a este costat, que també ho veurem després, hi ha una infermeria habilitada amb desfibrilador, creant així un espai més segur si cap. Una piscina que romandrà oberta fins l'11 de setembre en horari d'11 a 2 i de 5 a 8 tots els dies. Res destacable pel que fa a l'oratge. Sol i termòmetres prou suaus, menys en Xàtiva, que registrarà 37 de màxima. Ontinyent i Anguera es queden en 31. Les mínimes oscil·len entre els 19 i 20 graus. La mateixa situació es viurà a les comarques costaneres, de temperatures 22 de mínima i 30 de màxima per a Gandia i de neu 32 graus per a Dénia. I en l'apartat de col·laboracions dels nostres espectadors en dies de calor, què millor que refrescar-se en aquesta bassa, com la que té Ramon Aleixandre en Vallada. I ja saben que si volen col·laborar en aquesta secció només han d'enviar les seues instantànies del dia al correu info@comarcal.tv. I també ja saben que totes aquestes notícies ja les tenim penjades a la nostra pàgina web comarcal.tv. I així, com sempre, acomiadem aquest informatiu. És tot, ens veiem en properes edicions.